Ei, hola, què tal? Com va tot? Com va, col·legues? Aquesta panxa? Estic embarassada. Anda, que no em coneixia! Com va, bé? Sí. Tu també vas bé? Sí, per la vida. Hola! Ostres, tu, quina pinta tots, no? Hola. Bueno, normal. Ei, hola! Hola. Mita-la, i quina pinta tens tu? Ja. Ei, Sam, què tal, bé? Jo bé. I tu? També. Bueno, perfecte. No hi ha cap calvet encara? No. Ei, Sembla. hola! Sí, tots teniu pèl encara. Sí. Hola! Ostres, tu ets l'Aila, no? Sí, i tu la Leila? Sí. Ei, Estet es vol canviar! Hola. Aquí no falta algú? Ah, sí, el Carlos! Ei, Carles, bon dia! Ja sabíem que aquí faltava algú, Aila, així és que ja tens fills. Sí, 3 criatures. Molta feina, noia. No t'ha vist conegut pel carrer. Ho diria. Bé, farem un bon dinar. Sí. Entrem? Sí, va, vinga, Va, vinga. Va, vine canya. Ara podem explicar què ens dediquem. Va, vinga, va. Ara cada un explica el que fa. Gerard, una copa? No, gràcies. No bec. Faig esport. Sóc un crac. Sí. Jo treballo en el servei públic i el foc és el meu enemic. Sóc bomber. Doncs a mi m'agraden els animalets i la biologia. Soc biòleg marí. Oh, he fet un gran descobriment, una nova espècie de tauró. I miraria què em dedico. La música sóc jo. Doncs jo de petita a l'escola era molt entremaliada i Déu m'ha castigat. Soc professora d'educació física. Vinga, nens, ara conto fins a 3 i heu d'anar a buscar la pilota. Nens, on aneu? Cap aquí. Doncs jo sóc cantant, vaig d'escenari en escenari i de concert en concert. Sóc la millor. Come on, skinny love, just last the year. Over the soul, we were never here. My. Staring at the sink of blood. Els drons són aparells espia que porten càmera, poden ser grans o petits. I serveixen per de tot, pot mirar què fa el veí, pot mirar on s'ha caigut la pilota, si és penjada o no, i per moltes altres coses. Us presento la meva empresa, l'Ull de l'Ocell. La meva empresa us ofereix molts serveis. Per exemple, podeu veure els camps de conreu o veure com apagar un incendi. I també especialment per veure si s'ha perdut l'avi buscant bolet. Espavila! Va! Espavila! Ara! Sorpresa. Doncs jo sóc ballarina professional, la regna de l'escenari. Mi pobre corazón está esperando justo, entiéndelo. Si queda poco más. A mi sempre m'han agradat els gossos i els animals de casa. Ara m'he dedicat a veterinària. Vinga, avui estou contents, Avui toca vacunar.
Jo sóc youtuber. Pujo vídeos de gossos i gats i tonteries per l'estil. I me fico en publicitat. I gràcies a la publicitat puc anar cada dia amb sacs de bitllets al banc. Ostres! Quantes subscripcions? 11 milions! Uau, quina pasta que em donaran! Increïble! Soc l'última. Em dedico a l'alta costura. Omplo les meves passarel·les amb els meus fantàstics dissenys. No et preocupis, senyora, que li quedarà molt bé. Però no són tovalloles, això? No, és roba molt fina de Portugal. Fantàstic! Ara sabem a què ens dediquem. Sí, qui ho diria? Recordeu el Xavi? Home, i tant. I tant, com no ho recordarem? Era bon mestre. No ha pogut vindre? No, és que tenia molta feina. Per lo que em van dir, el Xavi es va jubilar i va crear una ONG que es diu els Iaios Pintors. Sí, ha muntat un grup de iaios que van fent grafitis per tot arreu. Hosti, tu, quina canya. Encara que passin 20 anys,